I clar, que li agrada a ella ballar, igual algun incident pot dir. També ja es va. Adéu. Así es, pero prevenir
que huele olor a pólvora? Segur que és una mascleta. I la música dels passacarrers? Ve la comissió de replegar un premi. Un premi? Sí, i l'han donat a la Falla de Tuam per ser la millor del món. Ara sí, sols em queda dir visca Xàtiva, visca les Falles i visca la Falla de Tuam! A continuación, es el momento en que has de deslizar la estancia del teu animal o salir por la vía de la ciudad. I ja programada com la nostra fallera major, és el moment de donar pas a la imposició de bandes de la llengua guardonada. Senyoreta Noelia López i Pérez. Eli Burdeos y Martínez, acompañadas por el faller Quique Suárez y Pastor. Cristina Navarro y Aliaga, acompañada por el faller Raúl Valls y Aparicio. Señoreta Sonia García Sabater
finalitzar, Maria Guerola i Martínez, acompanyada per el faller Salva Vidal i Sai. fallera Blanca Tormo y Bravo, acompañada del faller Joel Gil y Moreno. Fallera Raquel Blanco Naval, acompañada de los fallers José Pérez de Burdeos y Pascual Pérez y Burdeos.
acompanyada pel faller Francisco Iba i Aliaga. Ens ha recomanat la temps. Així, aquesta és la falla que trobam Fabra de Sant Francesc. Quin privilegi poder estar un dia tan especial així amb vosaltres. Maria, avui el teu somni es fa realitat. Jo vaig estar al teu costat en tot moment. I aquesta princesa té tot el que necessites. Ara sols, avui et convertisses en la protagonista del teu conte. Un conte que de segur que té una fada
que no la vas a poder ni veure ni tocar, però que si tanques els ulls sempre la vas a poder imaginar. Autoritats, Falleres Majors de Xàtiva, Carla i Teresa, cos d'honor, acompanyant presidents i membres de la Junta Local Fallera, Falleres Majors, presidents i juntes gestores de les diverses comissions de la nostra ciutat, fallers, familiars i amics, molt bon dia a tots. És per a mi un gran poder dirigir-me a tots vostès com a president d'esta comissió, que és una gran colla d'amics. És la falla de Joan Porta de Sant Francesc, una de les més antigues de la ciutat en continuïtat. Estar així, com el màxim càrrec, és per a mi una gran responsabilitat. En la nova setmana Massanes, ho recorda com a un increïble. Durant aquests temps, vaig veure com a xivera, i ara mateix és el teu món. No deixes de disfrutar, d'enriquir-te amb el sud, de tindre el son, perquè per matí tindràs una carcaller, berenar per l'estrada, jocs, i de fresa, i el demà de serra. Recorda que el teu somni és invencible.
para la luz. Tapa la luz. Eso sí. Tapa la luz. Pascual. Adeu. Aneu a dinar? Ja ho crec, sí. Què t'anava a dir que has fet? L'examen. Anglès. I què tal? Adeu. Mira, yo me pinté yo, me vist yo y el... Cinco años estamos